remember the days. He perdut la capacitat d'enamorar-me. I si no m'enamoro, no puc mantenir relacions íntimes amb cap dona. Bé, amb 2 copes de més encara. I amb 3 copes de més puc cantar la conga de Jalisco. Però això és una altra història. Haig de dir que formo part del club dels guapos. Però qui li pot posar aquest nom a un club, direu? Doncs jo em vaig inventar aquest club per poder estar voltat de dones guapes. Però tanmateix no m'enamoro. La dona que no té un all té una ceba. I a més, jo projecto el meu pensament més enllà i ja m'imagino discutint per un tub de pasta de dents sense tapar o per una taca a la camisa. I res, que ja no m'enganxa l'enamorament. Quan tinc una mica de temps lliure em poso pel·lícules romàntiques, però no desperten el meu jo enamoradís i al final acabo frustrat i menjant-me les ungles de les mans o anant a fer recerca explorativa a la nevera. Sé que alguns exploten la seva fredor emocional anant a cercar diners directament, entabanant a dones riques, encara que siguin més lletges que un pecat. Però jo sóc honrat i senzill. Què voleu que us digui? M'estimo més entretenir-me amb les revistes del cor. He perdut la capacitat d'enamorar-me. Que trist. Justament ara que estic més sol que un mussol. En fi, viatjaré o escoltaré música que són formes de distreure a la ment. I em compraré gats perquè ja diuen que qui no té feina, amb la parella, el gat pentina. Such a simple song. Sing it again, the notes never end. This is where I belong.